Música en directe, estan d'enhorabona. La Sala Luz de Gas de Barcelona torna a oferir concerts entre setmana. La novetat és que formen part d'un concurs per descobrir nous talents. Aquesta nit hem vist alguns dels aspirants. I en joc, gravar un disc. Tres solistes o bandes competeixen a l'escenari per passar a la següent fase del concurs live de nous talents musicals organitzat per la Sala de Festes Luz de Gas. Des de la setmana passada i fins al juliol, cada dimecres en aquesta sala hi haurà música en directe de nous grups per descobrir. Un jurat de músics professionals valora l'actuació dels participants. Un gran entertainer. Sí. Canta molt bé, és un gran pianista.